Nova exposició al Museu de l'Empordà de Figueres amb centenars d'imatges recopilades a les xarxes socials a internet, com si ens trobéssim dins una mena de Facebook gegantí. Aquest és el projecte de Joan Fontcuberta sota el títol A través del mirall. Es pot visitar fins al dia 11 de novembre. Aquesta és una exposició que parla de moltes coses, però que si hagués de triar un parell d'eixos, diria que en primer lloc vol prendre la temperatura de la fotografia a l'era d'internet, com l'estètica de la fotografia ha evolucionat quan hi ha milions d'usuaris que utilitzen càmeres automàtiques, quan es fan servir els telèfons cel·lulars, quan aquestes imatges circulen a ritmes frenètics per internet, de manera que moltes vegades la quantitat preval sobre la qualitat. No? És a dir, dona la sensació de que el contingut ja no és important pel que l'imatge descriu, sinó precisament per aquesta circulació a la xarxa. No? A vegades fer la fotografia és més important que no pas què conté aquella fotografia, i moltes vegades em sembla ens n'hem donat compte quan hem anat potser a actes socials, a concerts, a esdeveniments esportius, a visites de personalitats, i veiem que milers de persones aixequen la mà i fan la fotografia, i no és tant per fotografiar, per guardar l'evidència d'una celebritat, sinó per constatar la seva pròpia presència, és a dir, per constituir ja no documents sinó marques biogràfiques. No? És a dir, per una banda, doncs, hi ha uns canvis en els usos estètics i socials de la fotografia, però per altra banda, i encara més important, és a dir, fora de l'àmbit dels especialistes, em sembla que aquesta és una exposició que parla de nosaltres mateixos, parla de la nostra societat, parla de com som, parla de quins fantasmes tenim, quins desitjos tenim i com construïm la nostra façana, com construïm la nostra identitat. No? Més que mai, la fotografia, més enllà de ser una obra, més enllà de ser un contingut, esdevé el resultat d'un gest de comunicació, esdevé el resultat d'una voluntat d'interactuar amb els altres, amb els col·lectius als quals pertanyem. No? L'espectador, si ho vol, també hi pot afegir el seu autorretrat. Totes les imatges aquí, que n'hi ha milers, han sigut captades d'internet, de diferents xarxes obertes, és a dir, no s'ha hagut de craquejar mai cap pàgina, no s'ha hagut de pagar cap quota d'inscripció, són imatges a l'abast de tothom, les posem aquí però es podien donar els links i qualsevol persona des de casa seva hi podria accedir-hi. Llavors el que hi ha és aquest dispositiu interactiu que consisteix en un mirall i una càmera, aleshores els visitants que vulguin es poden fer el seu propi autorretrat i aquest autorretrat s'integra a aquest flux calidoscòpic que constitueix la part diguem-ne central de l'exposició, amb la qual cosa doncs, ja no és només una acumulació d'imatges d'altres, dels altres, sinó que nosaltres també ens considerem coprotagonistes d'aquesta espècie de nova situació de l'imatge. Aquesta és una exposició itinerant que organitza el Departament de Cultura de la Generalitat a través de la Direcció General de Promoció i Cooperació Cultural i produïda per ACVIC, Centre d'Arts Contemporànies.